El Teatret del Serrallo és un espai polivalent al servei de la ciutadania, del teixit cultural i associatiu de la ciutat. És un espai emblemàtic amb un entorn immillorable. L'escenari conserva els trets característics del que havia estat l'espai en els seus inicis. Els objectius bàsics del Teatret del Serrallo són el servei a la ciutadania i, sobretot, la cultura. Des del Teatret treballem en coorganització amb les activitats i propostes que ens venen del teixit associatiu de les entitats de l'entorn i del territori. D'altra banda, tenim també una estreta relació amb empreses i fem un servei de sessió de la sala amb diferents tipologies d'espectacles i d'activitats i, sobretot, fem incidència amb la programació pròpia, en establir una programació de qualitat que, tot i que no és una programació estable, sí que se centra en fer incidència en diferents cicles al llarg de tot l'any. El Teatret del Serrallo ha tingut una evolució meteòrica i podríem dir que ara mateix s'ha convertit en un referent cultural a la ciutat de Tarragona i del territori. Som una nova icona del port.